Espera, ara, digues. Sabem que 5 i 5 fan 10, fan 20, i després hem posat un 2 que fan 22. Després un 5 i un 5 perquè sabem que farien 31. Molt bé. Després hem posat un 4 perquè sabem que tindríem que posar després un 7 i 2 8, un 9 i també un 9 perquè sabem que s'ha de posar. Però això són els pèsols que hem trobat? Sí. I has arribat al final o no? I quants són en total? Quants pèsols tenim entre tots? No ho sabem encara. A veure si arribeu.